Tenim els forats, tenim les incisions, llavors això projectat dona com una mena d'estels i un cel cinematogràfic. És un vídeo que vaig fer, diguem, com a homenatge a Miró. Miró havia vist una exposició meva a la Galeria Prats, li havia interessat molt i em va regalar una litografia. I llavors jo li vaig tornar 1000. Només hi ha un instant. Sempre un dia. Podria ser diferent. Camina, camino. Caminem junts. Teatre blanc, intermitent, que dura com la gent. No hi ha text, només sentit. Amb els anys he vist que soc, diuen polifacètic, no sé si la paraula és bona, més aviat polifònic o polièdric o no sé què. No sé què vol dir que qualsevol tècnica que la modernitat o les noves tecnologies o el que sigui veig que em pot servir, doncs l'agafo, però sempre la porto al mateix terreny.